En primer lloc, moltes gràcies als membres del jurat per escollir Sorra com a guanyadora d'aquest Premi Lo Somni, que m'honora i em fa molt feliç en una nit tan bonica com aquesta. Gràcies, Teresa Vilarrubla, per convèncer-me que presentés la novel·la a aquest premi. M'agradaria aprofitar aquest minut per demanar, si us plau, que ara més que mai cuidem la cultura, que la protegim, que els que ens hi dediquem ens cuidem els uns als altres, que apostem per l'empatia, per la solidaritat i per la humanitat. Que no oblidem que la cultura és l'única defensa que tenim contra tota aquesta violència i tota aquesta barbària que ens està tocant viure en aquesta època. M'agradaria compartir-ho amb les meves amigues, amb totes, perquè les dones, quan caminem juntes, podem moure muntanyes i d'això tampoc no ens n'hem d'oblidar mai. També el vull compartir amb les companyes que estan fent, en la mesura de l'impossible, la Biblioteca de Catalunya. No deixeu d'anar-les a veure perquè el que fan és molt bonic. Amb la meva mare, mama, gràcies per tot. Amb el meu pare, papa, gràcies, us estimo. Amb la Glòria, amb el Samuel, moltes gràcies. Amb el Julio, company de vida, gràcies infinites per tot i per ser-hi sempre. I amb la Irina i el Marco, amors, gràcies per existir, sou la meva vida i aquest premi és per vosaltres. Gràcies.